farà lui, no? Ara s'ha accena. Ara sí. Bé, benvinguts a tots, també els que ens estan veient des de casa en streaming, en aquest acte que està vinculat a l'exposició de l'artista sud-africà William Kentridge, La cicatriu colonial, una exposició que si no l'heu vist jo recomano moltíssim que l'aneu a veure perquè és una exposició impactant que barreja diferents llenguatges artístics i que parla i reflexiona sobre els temps actuals també, sobre ferides obertes, sobre vulnerabilitat dels cossos, també sobre conflictes. Estarà oberta fins al 21 de febrer. Dit això, avui estem molt contents de poder parlar amb Beruz Bochany. Hi, Beruz. Can you hear us? Hello. Hello, how are you? How's it going? Can you hear me? Yeah? Everything okay? Yeah. Doncs avui, tal com deies, un plaer parlar amb Beruz Bochany. Ell és escriptor, periodista, productor cinematogràfic, també gestor cultural kurd. L'any 2013, Beruz Bochany va haver de marxar del seu país, de l'Iran, perseguit per defensar la seva identitat i la seva cultura. Va intentar arribar a Austràlia des del sud-est asiàtic per una de les vies més perilloses. En un primer intent, la seva barca va volcar i el van rescatar uns pescadors. En el segon intent va ser interceptat per l'armada australiana, ell i desenes de persones que anaven a la barca. El van detenir il·legalment i el van empresonar sense càrrecs, sense condemna, sense sentència, en un centre de detenció d'immigrants a l'illa de Manus. Això està a 300 quilòmetres de la costa de Papua Nova Guinea. I un indret, segons paraules seves, que et destrueix l'ànima, absolutament. Ell va estar tancat durant 6 anys, que aviat és dit això, 6 anys tancat en aquell centre de detenció, amb els drets vulnerats, aïllat, vexat i sobretot amb una resistència absoluta, tant física com mental, va escriure aquell llibre. Cap altre amic que les muntanyes, un llibre d'una bellesa absolutament dolorosa, molt dolorosa. El va escriure en unes condicions molt, molt precàries a través de WhatsApp i parla sobre això, sobre el tractament inhumà que reben migrants i refugiats. Penso que la veu de Bochany és una veu global que n'engloba moltíssimes més. És una veu que engloba les milers i milers de veus de persones que són víctimes d'aquest sistema alienant, vexatori, inhumà, racista, també arbitrari. És un sistema que, vaja, que el tenim aquí mateix, a les nostres fronteres, també no cal anar a Austràlia, ni molt menys. És un llibre que ha estat molt premiat, per exemple, un dels premis que acaba de rebre és el Premi Veu Lliure Pen Català 2020, també ha rebut un dels premis més prestigiosos d'Austràlia, quines paradoxes. És un llibre que va ser premiat quan ell encara estava, quan estava detingut. És una crònica de resistència, diria jo, perquè com sap Bochany, doncs les paraules de vegades són més resistents i poderoses doncs, que les pròpies reixes. Però també és un document que explica aquest llibre les eines que utilitza el poder per deshumanitzar, per treure aquesta individualitat, no? De les persones que fugen de la mort. I què es troben? Doncs es troben més violència i més rebuig. Diríem que és un concepte de persones objecte, no? Sense aquesta essència de la humanitat més bàsica, no?
Està clar que vivim en l'època dels centres de detenció, de les illes convertides en gavis, després en parlarem, dels CIEs, els camps de reclusió, les illes gregues, el que està passant a les illes Canàries, el que ha passat ara a Badalona, que està absolutament connectat a Líbia, Turquia, Indonèsia, els centres de detenció que s'estenen a la frontera entre Estats Units i Mèxic, i no acabaríem, és que no acabaríem. Són temps de murs, de persecucions, de xifres en lloc de rostres. Quantes vegades, no, aquestes xifres amaguen aquestes realitats tan dures, no, que han de passar totes aquestes persones, i també de moltes il·lusions i somnis que queden sota les aigües i vaja, amagades entre les reixes. La lectura d'aquest llibre, després també en parlarem una mica més abastament, a mi m'ha fet pensar molt en els autors que en el seu moment van parlar de la barbària nazi i sobretot en aquesta maquinària de la deshumanització, no? Aquesta gran màquina per aniquilar qualsevol dret humà més fonamental. Penseu que Bochany, a la presó de Manus, perquè s'ha de dir així, presó de Manus, no pas centre de tramitació de l'illa de Manus, perquè la utilització dels eufemismes endolceix aquesta dura realitat, i ell això també ho denuncia molt en el llibre. Doncs en aquesta presó de Manus, Bochany era conegut com el MEG-46, MEG-45. Aquest era el seu nom, aniquilació de la identitat absoluta. Parlava d'això, dels llibres, com Kyle Reich, no? De Joaquim Amat Piniella, o la feina ingent que va fer Montserrat Roig amb els testimonis dels catalans als camps nazis, o Charlotte Delbo, que a la mesura dels nostres dies, és un llibre publicat per Club Editor, ella dona veu a les dones deportades 20 anys després d'haver sortit dels camps. I una de les deportades escriu, us ho llegeixo, recordar els gestos que cal fer per recuperar la forma d'un ésser viu en vida, refer la vida, quina expressió, és demolidora. O Primo Levi, si això és un home, ara també us llegiré un petit fragment perquè ve molt a tomb amb el que explicarem ara mateix i amb el que ens explicarà el Bochany, el Berús Bochany, diu així, si això és un home. Imagineu ara un home a qui, juntament amb les persones estimades, si li arrabassi la casa, els costums, la roba, en fi, tot el que posseeix. Serà un home buit, reduït al sofriment i a la necessitat, mancat de dignitat i discerniment, ja que acostuma a passar-li a qui ho ha perdut tot, que es perd a si mateix, fins al punt, doncs, que es podrà decidir amb tota tranquil·litat la seva vida o mort, fora de qualsevol sentiment d'afinitat humana. En aquesta hora i mitja que ens queda per davant parlarem d'això, d'afinitat humana, d'empatia, què passa amb l'empatia amb aquests dirigents, amb aquests governs, què està passant, i sobretot de polítiques que maten. Ens acompanyen, a banda de Berús Bochany, que és un autèntic plaer de veritat, la Blanca Garcés, investigadora sènior de l'àrea de migracions i coordinadora de recerca del CIDOB, i Ricard García Vilanova, fotoperiodista especialitzat en zones de conflicte i crisis humanitàries, ha treballat a Síria, Líbia, l'Iraq, Haití, Afganistan, fa poc ha tornat de la regió de Nagorno-Karabakh, és l'autor del projecte de Libyan Crow Road 2011-2020 sobre el camí de patiment i resistència que han de suportar refugiats i migrants per arribar a Europa, i que us recomano moltíssim que consulteu a la pàgina web perquè us feu una idea d'aquest patiment tan dur que han de suportar les persones que intenten arribar a les portes d'Europa. Berús Bochany, és el teu torn. The floor is yours, Berús. Yeah, thank you very much for having me, and it is a great honor to join this event in Catalan. I would like to thank the translator of the book to Spanish and Catalan. So I think it's very great, it's really important that this book so far has published in at least 20 countries all around the world. And I think that is an amazing achievement when I think about it, because when I was in Manus Island 7 years ago, you know, that remind me of that time that I exchange and I smuggled a phone in to the camp,
And I started to write my first word. I started to communicate with the world. And I think it is unbelievable for myself. And just one thing I would like to mention is that, you know, I think I look at these works as this book and other my works as some works to not only challenge the government, not only challenge the Australian government, not only to expose that system, not only for highlight this human rights issue. I think in some ways is important because it's actually challenging the journalism language too. It's challenging the perspective towards the refugees, towards the migrants. And that's why I look at this book and other works as actually to create a knowledge, a new knowledge, a new language in this field. And that's why I look at it in this way. Another thing I think is important because it is a voice of some people who are unknown, some people who are forgotten, some people who are not a part of actually mainstream media or discourse, you know. That's why I think is important because we bring this voice, we highlight it, and challenge the propaganda by the government. And that's why I think historically is important. Historically is important because later they destroyed the camp. So if you go back to Manus Island, you see you cannot find the camp. They destroy it. You know, they demolished that camp. But now we have this book, we have a movie and other works. We have, you know, that's why I think it's important, because historically is important, you know, that is a part of the unofficial history, you know, a part of the history which relate to colonialism, you know, the history of colonialism in Australia. It's it's represent the people who are oppressed by the system, by a colonial system. And I think that's why I look at it in that way. I call it a history from below to up, you know. It's a different face of Australia, because the general picture of Australia all around the world is that it is a Western country, you know. But we have indigenous people in Australia. We have a history of colonialism. And that's why I think it's important we challenge this face and represent Australia, introduce Australia in a way, in a different way, you know. It is a different part of us. And that I think that is related to the history of colonialism and resistance in my homeland, Kurdistan. You know, the Kurdistan, the Kurdish people as a people who are fighting for their basic human rights, actually that created the knowledge of resistance in Kurdistan. And I just use that and reproduce it in Manus Island, you know, against a different colony, in a
against a different colonialist system, you know? Mm. And I think that's why I believe that all of the minorities, all of the ethnic groups, all of the people who are marginalized, you know, all of these people are in everywhere, all around the world, we should actually rely on each other, you know, and use the, this resistance culture that we have, you know. I know that in Catalan, you have a history of that, and other minorities, indigenous people all around the world, in Australia, in New Zealand, in Canada, in Kurdistan, and all of the minorities, I think it's important that we challenge the power structure. We should learn. And this book, I think I put in that category. Yeah, thank you. Gràcies, Berús. El que farem ara serà plantejar-li unes preguntes al Berús Bochani. Hem dividit aquestes preguntes en dos blocs. El primer bloc serà per parlar sobre aquestes violències del sistema, aquesta deshumanització. I després el segon bloc serà per parlar una mica el que ha introduït ell ara, no? El paper del periodisme, de la conscienciació, molt important també per crear doncs, un estat d'opinió i a partir d'aquí poder actuar o no poder actuar. Començarà amb la Blanca amb preguntes al Berús Bochani sobre aquestes violències, el sistema, aquesta aniquilació de la identitat i després també al Ricard. Blanca, quan vulguis. Moltes gràcies, Mercè. De fet, abans que faci la primera pregunta, deixa'm que afegeixi a el que deies abans. És un llibre, jo diria, increïble, és un llibre únic, és com deies tu abans molt bé, és un llibre d'una bellesa tremendament dolorosa i jo deia que és un llibre únic perquè combina, com no ho fa cap altre, o almenys cap altre que jo hagi llegit, per un costat la denúncia i el relat en primera persona, que poques vegades llegim aquests relats en primera persona, sí que llegim cobertures periodístiques on apareixen cites d'aquells que ho viuen, però poques vegades el relat és en primera persona. Però no només això, sinó que a més combina una reflexió filosòfica profunda sobre què representa la frontera i aquestes presons, aquestes illes presons i aquests camps tancats, disciplinaris, que acaben convertint a les persones, com explica molt bé Berús Bochani, en trossos de carn, o almenys aquesta és la pretensió darrere d'aquest sistema que trosseja, que aniquila, d'aquí els camps nazis. I finalment, no només és denúncia, relat i reflexió, sinó que a més és pura poesia. I la combinació dels tres llenguatges és el que per mi fa el que deia Berús d'aquest llibre, un llibre únic, amb un llenguatge nou. No és només coneixement nou, sinó, com deia molt bé Berús, és un llenguatge nou, per mi, de la combinació d'aquests tres nivells. Dit això, començo ara amb la meva pregunta. De fet, discutim aquest llibre de Bochani la mateixa setmana que hem sapigut de la construcció dels primers camps, de les primeres presons de persones migrades a les Illes Canàries. Portem anys, i aquest any especialment, sentint i escoltant i sabent de les brutalitats, de la brutalitat en els camps de refugiats de les Illes Gregues. I en aquest sentit, les meves preguntes van en aquesta direcció. Són preguntes sobre el llibre, però preguntes fetes des d'aquí, des d'aquesta realitat. Sabem que tot això que descriu Berús en aquest llibre està passant també des de fa temps a les fronteres europees i ara també a les illes gregues. De fet, el model australià de l'illa de Nauru s'està exportant també aquí a Europa. I de fet, les preguntes van en aquesta direcció. El llibre descriu molt bé les violències viscudes al llarg d'aquesta trajectòria migratòria. En són moltes, múltiples i seguides. Jo diria que la primera violència o la primera violència descrita en el llibre de Berús és justament quan el mar és l'única alternativa. I es descriu molt bé en aquest llibre. Sabent que el mar pot representar la mort, havent-ho viscut en primera persona en diversos intents, tornar-se a llançar al mar perquè el mar és l'única alternativa. Aquesta, per mi, és la primera violència. I aquí la pregunta, què podria fer que el mar
no fos l'única alternativa. Yeah, I think, you know, just these works, I think I don't look at them as a personal story. I think we should look at that, you know, because I didn't write only this book, you know. I wrote many articles and also made the movie about this and a book, you know. Mm-hmm. I think I don't look at them as a personal story. I didn't want to tell a personal story. And even in the book, you see that I describe the others. I describe the system. I describe the prison. Mm-hmm. So I don't look at it as a personal story, you know. Of course, a part of it we see as a biography, but actually it's not a biography. You know, it's not only a biographical work, it's not even a journalistic work, and even it's not a novel, you know. So I use the different languages, like journalism language, literature, and political, philosophical language to tell this story. You know, so that's why I don't look at it as a personal story. But about the alternative, I think it's really, we should don't ask this question from the refugees, that why you choose this way. Sometimes you really don't want to do that, but that the situation, you know, that force you to do that, you know. I think we should think about this, why the refugees, why people leave their homeland, why they should leave, you know. For example, you know, we are talking about Iran, you know, if we just talk about Iran, you know, Iran is a country that, you know, every day they violate human rights. And just today, they executed a journalist, a political activist, Ruhollah Zan, which really make everyone angry now. Everyone are sad. Everyone are upset because of that. They executed him, but and people expect that the European Union do something, you know, and human rights always should be a matter for the you know, when the countries, when they have negotiation. It should be, you know, especially in a country like Iran, you know, but the countries, the European Union just actually don't condemn this strongly. So, I mean, that is a matter, you know. Many people leave their countries because of persecution, mm-hmm. because of the violation of human rights, and many countries, people leave their countries because of war. And we see that really this country that we refugees, we seek asylum there, we go there, we pass the sea, we take this risk. I think they have a role in this plight. And I think they should take responsibility. I don't say that all of this, you know, wars and all of these systems came from them. I don't mean that. I mean, when you don't really
condemn Iranian regime, if we just particularly talk about Iran, you know, when you don't put pressure on that, you know, if you look at the, you know, in this context, you see, of course, people leave that country. Of course, the Iranian government, the Iranian regime, the Islamic regime is feel power to do whatever they want, you know. All of these problems, you know, if you look at the Africa, in north of Africa, you know, many of these wars created or supported by the, you know, Western countries. That is a matter, really, you know, that is a matter. That is a matter. But of course, we should don't condemn Western countries like that, you know. Yes, we should consider this, that we should don't blame the refugees, the people who know have way, they feel they must leave their homeland. Yeah. Sí, la segona violència que es descriu molt bé en el llibre és la violència de la frontera, del moment de l'arribada, la imatge d'una nena jugant allà mateix, que en el cas de les nostres costes serien els turistes, en les mateixes platges on arriben les persones migrades. També la violència dels controls mèdics, fins i tot la violència dels propis periodistes fent fotos a aquells que acaben d'arribar, o del propi personal de les organitzacions humanitàries. Aquesta violència és intrínseca a la frontera mateixa? Pardon, could you please ask the question again? Sí, descriu molt bé el llibre la violència d'aquesta frontera, fins i tot en aquells que suposadament estan rebent, acollint aquells que estan arribant, personal humanitari, controls mèdics, periodistes, que en el llibre es descrius molt bé i els descrius com a voltors d'aquesta pròpia violència. És aquesta violència part de la pròpia frontera, part intrínseca de la frontera mateixa, fins i tot la imatge d'aquella nena feliç jugant allà mateix, que acaba sent el contrapunt. Sí, sí. És intrínseca aquesta frontera? La frontera és violència de per si? En qualsevol de les seves manifestacions? You know, I think, you know, that those people that you mentioned, you talk about, I think they have a different kind of violence. You know, when we talk about the journalists in the book or in that context, when we talk about the medical system, I think in Manus Island, we should don't put all of them in the same category. Mm-hmm. You know, in Manus Island, the medical system and the doctors, the nurses, I think, and the company, IHMS, the name of the company is that, actually they are the heart. They are the main part of this systematic torture, mm-hmm. you know? Not the security companies. Security companies, of course, they are a part of this system, but at least we know them. We know that this company, these people, they are here, you know, to use the physically. We know them. Their name is a security company. You know, we expect from them to create some kind of physical violence, you know? But no one talk about the nurses. No one talk about the medical system. And I think the most cruelest person in the book is not that guard, that officer who is biting a refugee, a detainee. I think the most violent person is
that nurse who comes to the character, prophet, the name of the character is prophet. When he fell down, the nurse come and gives him a tablet, a pill, and carries him. I think the most cruel person is that nurse, not the gods, you know? And with the journalist, you know, the journalist in the book, you see that the journalist, just they look at the refugees as some people who now have identity, you know? They use their camera, their, you know, their cameras as a weapon, you know? As a weapon, as not, you know, they actually take the their identity, they reduce them. And, you know, the whole system is like that. They reduce the refugees, the detainees to some numbers, you know? So, I mean, each person, each in this system or in this field has some role, you know, creates some kind of violence. Mm-hmm. Yeah. So, but of course, we cannot put all of them in the same category. Mm-hmm. Ara que hem parlat de, que ell ha introduït molt bé el tema del, del periodisme, li donaré pas al, al Ricard García Vilanova perquè així enllacem aquestes temàtiques i després sí que tornarem a l'experiència que està més personal per acabar de parlar del tema del sistema. Ricard, quan vulguis. Hola, se sent bé? Sí, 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 perfecte. Bueno, jo volia fer sobretot una pregunta molt concreta del tema del periodisme. Primer explicaré una experiència molt, molt breu, molt petita, que jo vaig tindre a Síria fa molts anys, el 2012, al principi de la guerra. I recordo que hi havia un hospital, concretament, a la ciutat d'Alep. En aquell moment la ciutat estava totalment assetjada i recordo que no hi havia periodistes, pràcticament hi havia dues persones, perquè entrar en aquell context, en aquella situació, a Síria, era, bueno, pues, exigia una sèrie d'eines totalment diferents de les que coneixem, com a arribar a una frontera, passar amb un passaport i entrar, no? I recordo també, pues, que, bueno, el tema era que els dos periodistes que havíem, que érem nosaltres i un altre grup de periodistes d'equip estranger, no, d'americà, pues, feien cobertura de tots els ferits que anaven arribant. I recordo que va haver-hi un moment, al cap d'unes setmanes, que són les fronteres, i que van entrar molts periodistes, no? Evidentment amb passaport ja, tenien accés. Llavors això va tenir la part positiva, que òbviament pues, la història es difonia molt més, però va tindre la part negativa que a un moment determinat doncs, es van muntar com uns tours de periodistes amb els quals arribaven amb furgonetes, amb 15 o 20 persones, arribaven a l'hospital, l'hospital estava tot destruït la part de dalt, i llavors feien fotos de del que era el hall, que s'havia utilitzat ja com a centre primari d'intervenció per fer el triage, que és quan arriben els ferits i discernir quins són els greus o quins són els que realment no tenen salvació. No? A partir d'aquí doncs, el que va succeir és que els metges òbviament es van enfadar, i després d'això doncs, van tancar l'accés a l'hospital. La pregunta una mica en referència a això, no? Jo entenc que moltes vegades els periodistes tenim aquesta doble funció, però al mateix temps la meva pregunta és què passaria si no existíssim? That is question for me? Yeah. It's for you. Yeah, I'm a journalist, so I'm not against the journalist, you know, I'm not against the, you know, the media and the platform, you know. I believe in a different kind of journalism. And, I believe I criticize the current journalism language. And because this current journalism language rely on the official language, rely on the official, you know, propaganda, you know. For example, if I mention, you know, the president of Turkey, Erdogan, you know, when he and his army attacked Kurdistan, you know,
they named the operation, I forgot, you know, they named the, you know, they named it under a beautiful concept, and they actually, but in fact, you know, that is only an example, you know, but the media, they think that they should really use anything that the Erdogan said and his, you know, department or, you know, anything that they say, they have this duty to use that, you know, but of course they try to give a voice to the courts too, but in fact everyone know that what Erdogan is saying was he was lying, you know. But the media think that they should cover, they should rely on the official language, you know, official propaganda. In Australia, you know, with the refugees, the government was lying, obviously was lying, but the media think that they should actually rely on them, you know, they should always. And we had the voice, you know, a small space to share our story. But actually they were torturing us, you know. In Iran now, you know, we know that the duty of journalists is not just say that, oh, the official say this and just cover it, you know. And the officials say that and the victims say that, it's finished. No, the role of journalist is that just not only sitting on the office and just say that the government say that, officials say that and the victims say that and finish. I think we need the kind of journalism to really more investigative and more with free language. I think the journalists should be more free with the language they use. And I think that is important, you know, that they should go deep and deep into the subject and the issue and the field and create or bring the story actually up, you know, what's really happened. Not only just rely on the official propaganda, you know. The journalists, the media, unfortunately these days, they are just become a platform for the the mainstream media, they're just a platform for the dictators, I think. Fet aquesta apreciació, reprenem aquesta vessant potser més personal d'aquests 6 anys tancat en el centre de detenció, en aquesta presó de Manus, Ricard, i després Blanca. Val, sí, jo volia preguntar sobretot, bueno, he tingut per la meva feina, pues, la capacitat de veure molts d'aquests centres, no?, diferents països, tant camps refugiats com presons, com molts jocs d'aquest tipus, no? I jo li volia preguntar sobretot en quines condicions es donava aquest tipus de cautiveri, no? Quines eren les condicions, que si tenien accés a necessitats bàsiques i sobretot si tenien, per exemple, pues, coses tan simples que nosaltres pues, donem per sentats, com pot ser l'accés al menjar, l'accés a poder anar al bany, l'accés a tindre aigua, tot aquest tipus de coses que normalment, bueno, pues, nosaltres disfrutem, no?, amb llibertat. Yeah, I think, you know, the Manus Island, that detention, first we should ask this question, everyone think that they should detain people, you know?
why, you know, what is the philosophy of just keeping people in detention for such a long time, for 7 years, for 8 years, you know, in Australia, they keep the children in detention, you know, there is a history of, but, you know, now, I think we are living in the age of camps, you know, we are living in the age of camp. It's not only in Australia now, you know, other countries, I hear that Bangladesh is going to send the Rohingya, banish the refugees to some islands, you know. The UK is looking at Australia as an example. Denmark already did, you know. It's why they should send people to the islands. I think even the island as an image is scary. I mean, a small island, a tiny island in the middle of an ocean. It's scary to keep people there. Why they should do this, you know? I think, but of course in Manus Island, we had the history of a different history. It was not like, always was not in a, we were not in the same circumstances. For example, the first 6 months was different. Then we had the riot. After the riot, the situation changed, but in a different way. So for the first time we had access. So for the first 6 months, actually, even we couldn't get enough food, you know, even they didn't give us clothes, you know, and, you know, very, very basic things, basic supplies, facilities. And after 6 months, they changed it in a different way, but still the system was remained, you know. So sometimes it's really difficult, this kind of questions actually are not fair in some ways, because it's really difficult to answer these questions about the basic human rights, like having access to food, and these days to internet, to phone, you know. It's really difficult to answer this question for me. It's like I ask why we are in an age of, you know, that we should talk about the very basic human rights, you know, like having food or having access to internet or shower or, like, you know. But we didn't have access, actually, you know. If I just give you an example, I was one of the healthiest people in the Manus, in end, but actually I lost 4 teeth, you know. But many people really damaged, everyone damaged, all of us damaged physically and mentally, but some people worse, actually. And 8 people died, killed by the system in that island. And in Nauru Island, 5 people. So 13 people killed by this system. And many people damaged and traumatized. Sí, sí, continua si vols i després passarem a la Blanca per parlar això una mica d'aquest sistema quiriarcal que és aquest neologisme de la teòloga feminista Elizabeth Schacher per explicar aquest sistema de sotmetiment i de patiment. Ricard i després Blanca. Sí, jo entenc que evidentment cap dels que estem aquí presents podem imaginar el que és estar 6 anys retingut a un lloc contra la teva voluntat, no? Suposo que és algo que si no experimentes no saps el que és. Llavors, bueno, ella explicava al llibre, sobretot, que durant aquests 6 anys van haver-hi suïcidis de persones, no?
Llavors, jo tinc dues preguntes molt concretes. Una és com aconsegueixes mentalment sobreviure a 6 anys de cautiveri? I la segona pregunta és, quan arriba un punt amb el qual ja ho tens tot perdut, si algun moment es planteja una opció de tractar d'escapar, no? O sigui, de tirar endavant i de tractar d'escapar d'aquell camp. Sorry, the first question was about, I think, you know, of course, people are very interested in my personal story, always. I'm not interested in that, but people are interested. So that's why I sometimes give some example, some stories, I share some stories about myself. But I think generally, if we look at it, we are talking about, you know, in the book I explained, hierarchical system, which is a system of control, a system that designed to actually put people in a competition, to divide people, to, that people hate each other, people, you know, and in the end of this, people lose their freedom, you know, people forget about life, to enjoy life, you know, that is the whole hierarchical system that we are talking about. So in that prison camp, you see that this system of control actually hates anything that reminds some freedom. And so in that system, you know, I think be creative or create something new. And in my case, writing is that weapon. I create art and literature, you know, in my case. And I say that I survived through my writing. So this writing actually first helped me to keep my mind strong, keep myself strong and mentally strong and my brain strong. And I think I say I survived through my writing, because in front of this hierarchical system, the best way to survive is to be creative, to create some moments, some joys, you know? And what was the next question, the second? Yeah, the next question is about, perdona, la segona pregunta era, vosaltres esteu 6 anys allà, un cert grup de persones, no?, que aneu subsistint, que mentalment aconseguiu trobar objectius, amb un terminat per, en el teu cas, posar el llibre, altra gent suposo que buscaria els seus objectius, i si arriba un moment que com a grup algú es planteja tractar d'escapar d'aquell entorn, tractar de sortir de l'illa, agafar un vaixell, tractar de... Yeah, I think you cannot find the prisoner or the detainee in the world that never think about this, you know? All of the prisoners, they think about how to escape, you know? And of course, I was thinking about this, about that at the first 2 years, but we should imagine if even we would be able to escape the prison, still we were in the island. Even if we would escape the island, still we were in Papua New Guinea. And that's why it was really, I don't say it was impossible,
Yeah, I think it was impossible. Still, I think about it. It was impossible. Yeah. But later, after 6 years, there were some chances, because after 6 years, we had more access to local people, to native people, like indigenous people there. And we could create a network. So it was possible later, but at the first 4 years, I think definitely, yeah, it was not possible really to escape that island. And escape and go to where? Sometimes you escape and you go back to your country, you go back to your home. So, yeah, that's why I think just an island, you know, being in an island is scary. Un lloc sense sortida, està clar. Pregunta a la Blanca, Berús, després jo et faré una pregunta final i donarem pas a les preguntes del públic, si és que n'hi ha. Blanca, quan vulguis. Sí, abans de la pregunta, sí, deixa'm no contestar, però sí, insistint en el que deia Berús, la presó és l'illa. Sí. I això és el que estem veient també a les Illes Canàries. Jo diria la presó és l'illa i la presó també és no tenir on tornar. Perquè sí, i tal com descriu Berús, i també estem veient ara a les Illes Canàries, sempre hi ha la possibilitat d'acceptar ser deportat. Però aquest retorn, aquesta deportació, no és tampoc una escapada, una possibilitat d'escapar. Jo tenia una pregunta. De fet, els australians sabien perfectament què estava passant a l'illa de Nauru. De fet, nosaltres, gràcies als periodistes, sabem perfectament què ha estat passant a les illes gregues els últims anys, en els camps de refugiats. Sabem actualment què està passant a les illes Canàries i fins i tot ho sabem minut a minut, ho seguim a través dels periodistes. Com pot ser que no fem res? Com podem no convertir-nos en còmplices d'aquest sistema, d'aquesta frontera, d'aquestes violències, d'aquest sistema quiriarcal, d'aquestes presons i d'aquestes illes presó? Com deixar de ser còmplices, tenint en compte que, en el fons, sabent-ho, ja ho som? I think, you know, unfortunately, we should make a difference between awareness and understanding, you know? Mm-hmm. So that's why I criticize this journalism, because this journalism just make people aware of something, you know? So if you go and ask people, people say that, oh yeah, we hear about Australia, they do something, you know? We hear that the situation is bad for the refugees in Greek, you know, in the islands. We hear this, you know, but actually people don't understand that, you know. We should create some work that people understand it, or at least, but the problem is that we are living in the age of fake news and superficial news. You know, I was in Australia in an event just like this online, and someone in end of the event say that, oh, Berús, what we should do, we don't have access to information and we don't have access to we know nothing about Manus Island. We just hear. And they said, there are many things about Manus Island. There is movie, many articles, you know, many articles that written by the refugees, you know, but you are only following the news by the mainstream media. But really, if you want to know, if you want to understand, there are many very good works that already
we published, we released in the internet. You just go and do a research. Unfortunately, we are living in the age of Twitter. People don't really try to understand, just people just read the news, you know, they think that become aware of something is enough. No, become aware is not enough. Yeah, but when we understand, and that's why I believe that the art is the most strongest language, art and literature. Mm-hmm. Not the journalism language. Journalism language is just to make people aware, you know, but for understanding suffering, for understanding a tragedy, of course you cannot just understand it through reading news. Reading news is not enough. Mm-hmm. And even reading that news, always you hear about the official, you know? Verús, jo tinc una última pregunta per tu abans de donar pas al públic. No sé què em pensaràs d'això, del concepte víctima. Totes les víctimes, i tu ho has estat, segons els nostres ulls, necessiten reparació, no? Les víctimes de qualsevol cosa, un procés de reparació, de reconeixement. No sé si tu t'estàs plantejant intrínsecament doncs, aquest procés, no? Si necessites que les autoritats australianes o qui sigui et demani perdó. I després una pregunta també vinculada amb aquesta qüestió és si has sentit odi i com l'has gestionat. You know, if you look at my works, you know, generally, I think these works are against this concept of a victim, you know? So I never wanted to be a victim, and I never described the refugees as a victim. And I always challenge this perspective through my works and to victimize the refugees, because I think victimize the refugees is like an act of again the journalist and the human rights organizations and the government. They need, or everyone need this. They need to see the refugees as a victim, but we should see the refugees as a people, you know? You know, creating, you know, that doesn't work. It really, if that works, we wouldn't see the refugees like this in this situation, you know? That people really, no one cares about the refugees if we look at it generally, you know, because there are millions of people in this world who are refugees, you know. I think that doesn't work, you know. We should accept the refugees as a people, you know, and doesn't matter that who they are, you know, who they are, their skill, you know, that doesn't matter, you know. Always I try to create a different picture of the refugees in a way, in a natural way, how they are, you know, because if we victimize the refugees, actually we dehumanize them, and that doesn't work. You know, if you dehumanize people, you know, by victimization, you dehumanize them. And that you cannot create change for the refugees through that. And so that's why, and regarding Australia, I never feel that
Australia humiliated me. I think I humiliated them in the end. I look at it in that way. So I don't need them to apologize, but I think they should just recognize, acknowledge what they have done, but it still continues, you know, still this in detention industry still remain in Australia. It's a part of the system. It's a part of the political culture in Australia now. Yeah. I l'odi? No, I think hate comes through fear. I think the fear creates hate, you know? And I think my feeling towards them, towards Australia, is like mostly anger. And I recognize this anger, I acknowledge it. And this anger is, for me, is the source of I look at, it's feeding me, you know, to continue to work, to write, to do, you know. I look at it in that way, but it's not hate. Hate is for, I think they hate me. I mean, those politicians. Yeah. No, I don't. And also Australia is a country with, we cannot just say Australia. There are many people in Australia who already show their love towards us. You know, so we should acknowledge that. But generally, I'm angry. Doncs anem a passar un parell de preguntes del públic. Algú vol preguntar? Sí? No? Allà. Sí? Daniel. Allà. Ara et portaran un micròfon. No. Hola. Bueno, should I ask it in English or Catalan? El que vulguis, sí. Okay, Barús, my name is Irene and I'm working with refugees from all around the world, and it's a small question. It's just to know how can I, what words can help them when they feel so hopeless? I think it's so difficult, really, to work working with the refugees, because, you know, the refugees are not just some bodies. They are carrying they carrying memories, you know, they carrying many pictures, you know, with themselves, and, you know, they have a background, you know, they carrying their many stories, you know, and when they come to the West, I think the best way to help the refugees, I think, just create a space for them to contribute to the society, you know, and this contribution sometimes is very small, you know, but I think that contribution is important, that people, they feel that they are, you know, a part of this society, you know, they are a part of, they have this, you know, just isolation, I think, is the most difficult thing for the refugees, you know. I think that is important. Just that's. Hi ha alguna pregunta més?
Una mà més aixecada. No? Ah, allà baix. Baruz, felicidades por tus premios. Yo soy Gani Mirzo, músico, refugiado, inmigrante, hace casi 30 años aquí en Cataluña. Tienes razón, tenemos que colaborar en la vida cotidiana del país que refugiamos, ¿no? Pero cuando te excluyen sistemáticamente en un país europeo, en tu cultura, digamos, no puedes, no hay medio para colaborarte, ¿no? Yo, por ejemplo, he tenido 5 o 6 CDs de música, he intentado mejorar mi música y música del país, ¿no? De aquí. Y no, yo soy un ejemplo de los refugiados inmigrantes y hay cientos de refugiados intelectuales aquí, pero estamos fuera del sistema de mundo de comunicación, mundo de cultura, estamos fuera. Es un sistema capitalismo manda a Europa. Siempre, no sé cómo expresarte. Tú has tenido suerte, has tenido elementos para expresar tu dolor, tu refugio ahí para afuera. Y hay miles y millones como tú ahí en los campos de refugiados. Yo personalmente actualmente tengo una ONG en Kurdistán de Irak. Trabajamos con mujeres que fueron secuestradas por ISIS, con chicas que fueron esclavas sexuales. Y dolor de esas mujeres, ¿quién lo va a transmitir hacia el mundo? Digamos, es un mundo, no sé cómo decirte, el periodismo hoy día, te vas a estos campos refugiados, no ves ningún periodismo. Hay miles de historias de dolor tremenda en esos campos, ¿no? ¿Cómo, quién va a transmitir esa historia tan... que cada historia puede hundir el planeta, ¿no? Y otra vez, mis felicitaciones a todo tu trabajo, lo que estás haciendo. Yeah, thank you very much, really. I think you are right. It's very difficult. I think our job, our work as a people, as an artist, as a, you know, just to challenge this, you know, just push it back and create more space for people to breathe, you know. It's very difficult. Of course, it's difficult, but I'm sure that many people with many refugees, many migrants, they already have created so much change. To, you know, we have achieved something too. So we should don't be very, I think, negative. We already created some change. You are right, it's very difficult to do that. But, you know, this work that you are doing, yeah, you are creating change. I think that is hugely important. Alguna qüestió més entre el públic? No? Blanca, tu volies aportar alguna qüestió més al Beirús? Sí, jo tenia una pregunta molt concreta. De fet, començava les meves preguntes recordant que aquests camps també han arribat a Europa, a les illes gregues, ara també en el context espanyol, més recentment, aquests camps que són presons, aquestes illes presons o aquestes illes Gàbia. La diferència en el cas europeu és que aquests camps, aquestes presons, són de règim obert. Excepte les primeres hores i excepte en contextos de pandèmia i per raons sanitàries, en principi, per llei, aquests camps són de règim obert. I llegint el teu llibre, em preguntava fins a quin punt el fet de ser de règim obert, tot i que estan en illes tancades, com també deies abans, pot fer una diferència en el funcionament d'aquest sistema quiriarcal que expliques també en el llibre, que com recordava la Mercè, té com a objectiu l'aniquilació, l'alienació, el sotmetiment, el patiment d'aquells que estan a dins. Fins a quin punt el fet de ser presons de règim obert, encara que en contextos geogràfics tancats, pot o creus que pot fer una diferència en el funcionament d'aquest sistema quiriarcal? You know, we should say, you know, this clerical system is not only
the, you know, in a place like a man's prison system. You know, this carceral system actually is a, you know, is a system of control which exists everywhere now, you know, and but it depends. The prison in Manus prison was like an original kind of, you know, it was original, but this original version has many twins, you know, mm-hmm. in the society, you know, like even in the universities, in the military places, in the, you know, all of these places are some kind of prison. We are controlled by the system, but this different version, some of them are very, you know, brutal system, some of them people used to, some of them. So that's why, you know, the main thing is that the system still exists, this bureaucratic system, this system of control exists. So of course, when a camp is open, is much better than a camp which is closed, you know? But still that system exists. You know, even when you are in still for the refugees, I remember when I got my bank account after 8 months in New Zealand, I became so happy, you know? So happy, because that was a big achievement for me. But for other people, if you say that, oh, I created a bank account, and I'm so happy. People really don't feel it. You know, the refugees always are living in this process. You know, always they feel the system control them. But of course, it's different country to country. So in Australia, it's like that. In Australia, worse. Even when people are free, they don't feel safe, because anytime the system has this right to take them and put them in a prison again. So always they feel the system. That is dictatorship. Deixarem aquí el Beirus. Beirus, it's been a great pleasure talking to you. Get some rest. It's too late for you. And thank you so much, Beirus. Thank you. Thank you very much for your very good questions, good discussion. Yeah, very nice. Thank you that you invited me. Get some rest. Bye. Thank you. Déu-n'hi-do, el testimoni, totes les reflexions que ha fet Beirus Bochany sobre, vaja, sobre la situació actual, perquè és que, tal com bé deies, Blanca, no ens, ho tenim a les portes, això, no? Ho tenim a les portes. Què us ha semblat, Ricard, i després Blanca? Bueno, realment l'experiència és el que comentàvem abans, no? Si no ho has viscut a les teves propes cars, no saps exactament què pot ser estar privat de la llibertat durant 6 anys, no? Jo el que puc dir és dels camps de refugiats o els camps o centres d'atenció que hi ha estat d'altres països, i sí que és cert el que comentava la Blanca, no? Per exemple, recordo fa 2 anys que vaig estar al principi de l'illa que s'està fent pels Rohingyas ara, que ara actualment s'està traslladant a la gent ja, o em sembla que ja estan una part allà, i recordo que sí, que al final no deixa de ser una presó, perquè estàs, pots tenir una certa llibertat de moviments, perquè suposa que era una illa, jo quan ho vaig veure, era una illa amb pavellons oberts, no hi havia reixes, però òbviament tampoc pots anar enlloc més, no? Per tant, no deixa de ser una presó dintre d'una altra presó, no? El tema del sistema, no? Que es parlava, el sistema aquest quiriarcal, no hem entrat molt en detall, però hi ha una part del llibre en què parla de les cues com a tortura, això ho hem vist als camps grecs, també es veurà molt aviat a les Canàries. El tema aquest del control policial fins i tot per anar al bany, no?
O sigui, un lloc on teòricament hi hauria d'haver certa intimitat i on les mesures es podrien relaxar, fins i tot en aquell moment tan íntim, el control policial era allà, no? Sí, sí, per això parla d'aquest sistema, no? De control, opressor, que explicava molt bé ara, que va més enllà del camp i que et creua, i ens creua a tots, en certa manera, no? En el camp és més explícit, és més directe, és més clar, però és aquest control que ens afecta a tots i que creua totes les nostres vides, no? A mi m'ha interessat molt la distinció que feia entre coneixement i informació. Sí. Aquí he fet tota una crítica als periodistes, que jo estic d'acord amb el Ricard, de que si no existissin no sabríem què està passant, però és veritat que és important fer la distinció perquè tots estem informats del que està passant dia a dia, moment a moment, a les nostres fronteres, en tots aquests camps, en tots aquests sistemes quiriarcals, però això és informació i no és awareness, no? No és coneixement. I aquí jo crec que és important també tenir la perspectiva històrica, no? I ara tornant al context d'aquí, la crisi dels Cayucos, el 2006, tots nosaltres ens en recordem, fa 4 dies. En aquell moment, les derivacions eren la norma. I, de fet, la conseqüència d'aquestes derivacions la veiem dia a dia en els carrers de les nostres ciutats. Veies aquells que acabaven de ser derivats i acabaven d'arribar a Barcelona. Però això no passa. 15 anys després, això no passa, però és que, a més, està fora de qüestió. I aquí és on es va creant el sistema. Un sistema molt complex, molt trabat, del qual n'estem informats, però del qual no n'acabem de ser conscients, perquè justament perdem aquesta visió diacrònica o passa tot tan ràpid que no ens adonem de lo que representa, de la violència que representa la construcció d'aquestes illes Gàbia, que són recents, recents des del 2015 a les illes gregues i recents, en el cas del context espanyol, a les illes Canàries. És d'una violència tremenda de la qual, tot i estar informat, no tenim per què ser-ne realment conscients. No, i després, sense el ministre Marlaska, emparant-se amb aquesta Unió Europea, amb la política, amb aquest pacte migratori que va proposar la Comissió Europea i que va justament a això, no? Bueno, s'empara en la Unió Europea, com portem anys emparant-nos amb la Unió Europea en temes migratoris, però en aquest cas jo diria que té raó. És una política europea i de fet el pacte europeu de migració i asil que es va proposar el mes de setembre era això, la construcció d'aquests espais de contenció en frontera on es distingia ràpidament aquells que eren susceptibles de protecció internacional i aquells, la majoria, que no, i que per tant, suposadament, serien deportats. Podríem, en el sentit de la justificació ràpida, no? Europa, ja ho tenim, no? Ja no cal debatre res més, diguéssim. És una justificació i funciona com a tal, sí. Però és que és una realitat, això és Europa, i això és el que proposa Europa com a Unió Europea i els seus estats membres. I aquí, òbviament, el govern espanyol en forma part i aplica una política molt, molt clara, que de fet la política espanyola migratòria de frontera ha sigut pionera, justament, en totes aquestes violències de frontera, en el que és l'externalització del control fronterer a tercers països, que això no surt en aquest llibre, però que és una altra violència que suposo que tu coneixes molt bé directament. Doncs som pioners d'aquesta política europea, sota la qual a la vegada ens emparem. Per què no hi ha, a diferència del que va passar la crisi dels Cayucos del 2006, aquesta transferència cap a la península? Sí, sí, un dels dos, o els jo diria, experts. No és una política casual, no és una idea de grande marlasca que se li hagi ocorregut a última hora, és una política molt pensada que el que busca és justament crear aquests espais de contenció en frontera, aquests sistemes quiriarcals en aquestes illes Gàbia i frenar les arribades precisament en origen i no en destí. És una política molt pensada, molt travada. També és veritat que estem en un context polític diferent al de 2005 o 2006. 2005, sí. Recordem la regularització, 2006 la crisi dels Cayucos amb totes les derivacions. Ara l'arribada d'algunes desenes o centenars que han arribat sols perquè no tenen la mobilitat restringida i ha posat en peu de guerra el Partit Popular denunciant el govern. Per tant, és un context molt polititzat. També, i bé, i aquí estem, en aquest mateix camí, diguem, iniciat
per a Austràlia, a la illa de Nauru. Com creieu que es pot desenvolupar tot plegat, Ricard? Jo el que vaig veient és que any darrere any les llibertats es van cada vegada minçant més. Jo recordo al principi, quan va començar tot el tema de la crisi de Líbia, diguem, l'accés que tenien els vaixells de rescat, sobretot per poder anar al Mediterrani. No? Ara fa poc vaig estar a l'Open Arms, el primer viatge que va fer en missió Covid, i realment la llibertat que tenien era totalment limitada. Inclús recordo que quan van arribar a desembarcar totes les persones refugiades, el vaixell de MSF estava parat des de feia 15 dies, a dia d'avui encara em sembla que segueix parat, i recordo també que ens van tindre com 15 o 20 dies per donar un port segur, cosa del qual és inadmissible, no? O sigui, tu no pots portar 200 i escaig persones en un vaixell sense condicions, sense, a més tenint en compte la crisi sanitària que hi havia en aquest moment i que existeix encara avui en dia, no? Llavors jo crec que tot aquest tipus de polítiques, cada vegada la tendència que tenen és, mica en mica, anar coartant aquestes llibertats fins que arribarà un punt que deixaran d'existir. Aquesta és la sensació que ja m'hi dona, no? Veient l'evolució, sobretot amb tots aquests països que tenen aquest tipus de fronteres o que tenen aquest tipus de problemàtiques. Sí, de fet, la crisi sanitària ha representat un pas més en aquest quartar a les llibertats, en justificar el tancament d'aquests camps, els camps de Grècia. Fins ara eren a règim obert i arrel de la pandèmia es van tancar tota una sèrie, en fi, de passos que ja s'estaven fent, però que, a més, en el context de pandèmia s'han acabat de legitimar. És un plaer sempre escoltar-vos. També ha estat un plaer escoltar el testimoni de Beruz Bochany. Sisplau, si no l'heu llegit, compreu-vos de seguida aquest llibre, perquè aquí hi ha molta, molta, molta veritat, molt dolor, però molta veritat. I deixa'm dir-me, amb una fantàstica traducció al català. Sí, de la Josefina Cavall. Moltes gràcies a tots per venir, també als que ens heu seguit a través de streaming. Moltes coses a parlar i a reflexionar. Gràcies.